Bé, la primera columna és moment d'obrir el temps d'entrevista. Avui, una entrevista molt especial a Mònica Sales, portaveu de Junts per Catalunya i diputada ebrenca al Parlament. Què tal, Mònica, com estem? Molt bon dia, contenta de poder estar aquí amb vosaltres. Ha estat una mica difícil per les meves responsabilitats, però sempre és un goig atendre les vostres peticions. Sense dubte, un Parlament que genera molta feina, i més quan s'està en aquest rol de portaveu, també una responsabilitat important per a vostè. Sí, jo ja fa 3 anys i 5 mesos que sóc la portaveu parlamentària de Junts. És evident que és un honor per a mi poder-ho fer, però, com bé diu, és una gran responsabilitat que requereix de moltes hores de faena, de molta presencialitat al Parlament, i això m'ha de fer combinar, no?, també les tasques familiars en les tasques professionals polítiques que estic desenvolupant en aquest moment. Bé, i també una figura, no sé si podríem dir emergent del partit, després de com se va conformar l'executiva del partit en el passat congrés celebrat a Calella. Jo crec que no només en el passat congrés, sinó que ja vam veure la voluntat de renovació de Junts per Catalunya a les eleccions al Parlament de Catalunya del 12 de maig, en què jo vaig ser la cap de llista a tota la demarcació de Tarragona. Crec que el partit ha fet una aposta per generar aquests relleus o per generar aquests lideratges territorials que puguen acompanyar també les decisions importants del partit. Com vostè diu, jo, fruit del congrés, soc vicepresidenta del partit, i per a mi no deixa de ser també una manera de treballar cada dia per les Terres de l'Ebre i per allò que jo represento, perquè a la meva motxilla hi van sempre. I crec que és bo també que una persona ebrenca estigui posicionada així. A mi m'agradaria que altres partits poguessin fer una aposta igual de clara perquè ebrencs ocupessin llocs de responsabilitat com jo tinc, tant a nivell de Parlament com a nivell orgànic al partit. Sí, sens dubte. Quina és la feina que pot fer vostè per les Terres de l'Ebre des del Parlament, en el càrrec també de portaveu del partit? Bé, els temes de les Terres de l'Ebre per a mi són temes sempre presents. De vegades es pot posar fins i tot en dubte que jo com a portaveu desatenga aquesta qüestió més territorial, i és evident que no. Tinc la sort de poder supervisar tots aquells temes que Junts per Catalunya lidera des del Parlament de Catalunya, tindre aquesta visió nacional àmplia que em permet un coneixement del país molt extens. Però, òbviament, amb el tàndem que jo tinc la sort de fer amb Irene Negre, perquè som dos diputades ebrenques de Junts al Parlament de Catalunya, estem a sobre de tots els temes. Ahir, precisament, parlava amb l'alcalde de Masdenverge, que té unes necessitats relacionades amb l'ACA per tot el que té el barranc acumulat i que els podria presentar un problema si tornessin a haver unes pluges. O la setmana passada estàvem visitant Santa Bàrbara, la Galera, l'endemà anàvem a Bot, anàvem a Gandesa. Jo crec que aquesta visió territorial és inherent a la meva persona, independentment del càrrec que ocupe. I amb Irene, totes dues, fem aquesta fiscalització i aquest control dels temes territorials a l'Ebre. De ben segur que els hagués agradat poder estar al govern, però al final les majories parlamentàries són com són i es fan les majories que es fan. Sí, quan trobes una situació com aquesta només pots fer que enfortir-te i treballar per una alternativa sòlida i consolidada. Aquesta setmana nosaltres des del Parlament de Catalunya vam fer la roda de premsa de valoració dels 100 primers dies del president Illa. Dimecres va fer 100 dies que es constituïa el govern amb els diferents consellers, i òbviament la valoració que fem no és positiva. Hi ha un procés d'espanyolització al país i a la institució de la Generalitat de Catalunya que és evident. Hi ha una pleitesia fins i tot a la figura del rei del 3 d'octubre o a la presidència del Congrés espanyol, i per tant a nosaltres ens sembla que Salvador Illa, el president, no aixecarà mai la veu per defensar els interessos dels catalans, perquè ell està treballant per un PSOE que està intentant aquesta normalitat a Catalunya, quan a Catalunya òbviament no hi ha cap procés de normalitat, començant perquè, per exemple, al Parlament de Catalunya hi ha dos diputats que no poden exercir els seus drets i deures presencialment
perquè no se'ls aplica la llei d'amnistia de manera arbitrària, són el president Carles Puigdemont i el diputat Lluís Puig, membres tots dos del grup parlamentari de Junts. Si li sembla, ara després parlarem especialment de Puigdemont, però ja que nombrava els 100 dies de Salvador Illa, avui també és notícia que en diversos mitjans de comunicació que Salvador Illa pactarà amb Sánchez a la Moncloa reactivar les 4 comissions bilaterals entre la Generalitat i l'Estat. El que també és cert és que, bé, sembla que tota la qüestió dels traspassos i objectius aconseguits arriben, però potser lentament, i també el mateix desplegament de l'administració de Salvador Illa està sent potser més lent del que s'esperaria. Molt lent. Només cal que mirem a Terres de l'Ebre, encara hi ha càrrecs per designar, política lingüística, cultura, drets socials, si no m'equivoco. Hi havia decisions que es prenien en la primera reunió de govern quan es prenia possessió als secretaris generals dels departaments, etc. Hem vist una lentitud en tota aquesta designació de càrrecs. Vostè ara comentava el tema de les reunions bilaterals. Per a fer què? Perquè l'important és defensar els interessos de Catalunya, no rendir-se als objectius d'un PSOE o d'un president de l'Estat espanyol. Aquest unir i servir del president Illa, per a què serveix? Per fer un procés de desnacionalització constant? Nosaltres el que defensem és que aquells interessos que té el país s'han de defensar de manera aferrissada allà on siga. I els diputats del PSC catalans que estan al Congreso a Madrid no els sentim gaire aixecar la veu per defensar, per exemple, el sostre de despesa o com hi ha la mobilitat a les nostres comarques del sud del país. No? Fins i tot Renfe agraeix al president Illa aquesta servitud que té i aquest ganes de posar-ho tot fàcil quan veiem que cada dia hi ha retards, hi ha problemes perquè els ciutadans del sud ens puguem desplaçar cap a altres zones del país. Per tant, aquest servilisme, nosaltres ja l'havíem anunciat en campanya, si ho recorda, havíem dit que si Salvador Illa arribava a la presidència de la Generalitat seria un governador civil i no un president. Hi ha infinitat de mostres que a nosaltres ens evidencien que no ens equivocàvem quan fèiem aquesta predicció. Bé, però el ben cert és que ha aconseguit una majoria parlamentària. Sí, sí, és evident, i hi ha responsables d'això, perquè aquesta majoria parlamentària la té gràcies als vots d'Esquerra Republicana i gràcies als vots dels comuns. Jo crec que Esquerra Republicana no deu estar massa contenta d'haver donat suport a un president que amaga el català constantment, a un català que està en una situació d'emergència i que tots hem de ser model i hem d'utilitzar en tots els usos possibles. Veiem com una de les primeres decisions que va prendre va ser posar la bandera espanyola a la Generalitat de Catalunya o fins i tot en actes amagar aquesta bandera, aquest servilisme de cara al rei. És evident que Esquerra Republicana està ara en un procés de congrés i per tant ells també tenen un procediment intern per veure com s'organitzen, però no crec que estiguem gaire contents d'haver facilitat aquesta presidència de la Generalitat per a Salvador Illa, i els comuns igual, tot i que amb els comuns no sorprèn gaire perquè tanquen sempre els acords de manera ràpida. Estic convençuda, per exemple, que en pressupostos acabaran tancant els comptes amb els mateixos socis d'investidura. Ens van voler vendre durant un temps que era per la investidura i prou, com una cosa puntual. Jo li puc dir com a portaveu parlamentària que cada dia veig al Parlament com aquest engranatge A3 funciona per tirar endavant, i si no, també veig com l'engranatge A3, PSC, Vox i PP també actuen de manera coordinada quan han d'anar en contra dels interessos dels catalans. Com a portaveu parlamentària, han començat ja a parlar amb el PSC o el PSC ha parlat ja amb vostès per la qüestió dels pressupostos? Sí, la setmana passada vam acudir a la primera i última reunió de pressupostos. Va ser una reunió en què la consellera Romero ens va lliurar la previsió d'ingressos d'aquests pressupostos i també la previsió de marge de sostre de despesa al 0,1% per a Catalunya, amb un desig que ella mateixa ens va traslladar, que és que a Junts ens vagin molt bé aquestes negociacions que estem duent a terme a Madrid sobre el sostre de despesa. Per mi és bastant decebedor veure com un govern de la Generalitat de Catalunya no aixeca la veu per aconseguir un marge més ampli de sostre de despesa per al país. Uns diners que revertirien en múltiples institucions, moltes no governades per Junts per Catalunya, però sí que afavoririen els ciutadans de Junts per Catalunya. I per tant, nosaltres hem defensat sempre que ens devem a un bloc que és Catalunya i que tot allò que siga bo per al nostre país
ho treballarem fins al final. I és evident que si ho poguéssim treballar amb la complicitat d'altres diputats catalans que estan al Congrés dels Diputats o fins i tot d'un govern sòlid que demanés també aquesta reivindicació, seria tot molt més fàcil. Junts continuarem demanant aquesta revisió del sostre de despesa per tenir més recursos per al nostre país, però també ho fem en altres casos com les competències d'immigració o ahir que vam aprovar un paquet fiscal a Madrid que revertirà en unes millores per als ciutadans de Catalunya. Un paquet fiscal que, déu-n'hi-do, el que ha costat tirar endavant. Ha costat tirar endavant, però s'ha acabat votant. S'ha acabat votant favorablement. Hi ha hagut molt de soroll entremig i molts posicionaments interessats de certs partits que al final han hagut d'acabar votant a favor perquè és un gran benefici per a Catalunya el que s'ha aconseguit, per a clubs esportius, per a persones amb discapacitat, per a empreses, i per tant nosaltres estem molt satisfets com a partit d'esta feina que han fet els diputats a Madrid encapçalats per Míriam Nogueras i pel portaveu adjunt Josep Maria Cruzet. Parlem de Carles Puigdemont, que ja havia sortit. Carles Puigdemont torna a la presidència de Junts per Catalunya. Bé, s'entén que el partit tanca files davant Puigdemont. El partit ha estat sempre al costat del president Carles Puigdemont. Els lideratges els pots exercir sense tenir cap posició orgànica. El president Carles Puigdemont és un referent per a Junts per Catalunya. Es va veure en tot el procés de negociació, per exemple, per tancar l'acord de Brussel·les, i no necessita un lloc orgànic. És evident que estem contents que ell hagi volgut tornar a la presidència del partit. Això ha fet que a mi personalment em proposés d'ocupar una de les vicepresidències i, òbviament, a la trucada del president Puigdemont vaig respondre amb un sí convençut. I amb aquesta força que té, que malgrat estar a molts quilòmetres de distància, està permanentment al dia de totes les qüestions que treballem des de les diferents cambres al Parlament, nosaltres aquest lideratge creiem que l'hem d'acompanyar i, per tant, junts estem molt contents d'aquest pas que ell ha volgut fer. Bé, el que és la realitat és que la qüestió de l'amnistia no s'acaba d'aplicar, almenys en el cas de Carles Puigdemont i altra gent que encara està fora de Catalunya, i potser això també és el que està garantint una eventual trobada amb l'actual president Salvador Illa. Home, el president Salvador Illa ha decidit de manera voluntària excloure el president Carles Puigdemont de la ronda de contactes que ha fet amb els expresidents del país. I ho ha fet per una voluntat política total, perquè si hagués volgut, només li calia haver agafat un avió, com ha fet ara per desplaçar-se a Brussel·les, per veure's amb presidents autonòmics i amb el Lehendakari, hauria pogut tancar una reunió amb el president Carles Puigdemont en la seva condició d'expresident de la Generalitat, no com a líder d'una formació política, sinó com a expresident de la Generalitat. No ho ha volgut fer i, per tant, és una decisió del propi president Salvador Illa. Ell sabrà per què ho fa, crec que tots som conscients de per què ho fa, però vaja, aquesta arbitrarietat de la llei d'amnistia i de com els jutges apliquen en funció de la persona una llei aprovada pel Congrés espanyol és una vulneració flagrant de drets sobre el president Carles Puigdemont i altres persones que mereixerien aquesta llei d'amnistia, que va costar molt, que va comportar molts titulars de persones com l'actual president Salvador Illa dient l'amnistia no serà una realitat, i que al final ells mateixos s'han hagut de menjar aquestes paraules tan contundents perquè la llei d'amnistia és una realitat i s'ha d'aprovar, està aprovada i per tant s'ha d'aplicar al 100% en tots els casos i no fer-ne un ús arbitrari o subjectiu. Que parlava d'aquestes contradiccions, però també li he de preguntar, perquè potser Carles Puigdemont també presenta algunes contradiccions. Ell va anunciar que si no era president de la Generalitat ho deixava i en principi continua. Evidentment, i té tot el dret de fer-ho, perquè el president Carles Puigdemont tenia un escenari al davant que contemplava una aplicació d'una amnistia que no s'ha aplicat i per tant té tot el dret de continuar exercint el lideratge polític que ell vulga tenir. I per tant, a Junts per Catalunya, ja li he dit abans que estem més que satisfets d'aquest rol que ara ocupa com a president, però també li he dit que
en cap cas era necessari que tingués un càrrec orgànic per reconèixer-li aquest lideratge. Jo crec que caldria per part de tots una mica d'empatia respecte a la figura del president Carles Puigdemont, que porta molts anys a l'exili, lluitant contra totes les adversitats, conjuntament amb el conseller Comín i amb el conseller Lluís Puig, amb fins i tot aquestes intromissions que fan a la seva vida a través de les filtracions de telèfons, de com el controlen els moviments. A mi em sembla que entre tots, si som realment demòcrates, hauríem de poder fer una defensa, ara en aquest moment, d'un diputat electe al Parlament de Catalunya, escollit de manera lliure pels ciutadans de Catalunya, que està patint una situació injusta d'exili perquè els jutges, de manera subjectiva, no volen aplicar una llei que està aprovada amb una àmplia majoria al Congrés dels Diputats. Bé, si tornem a lo que és l'activitat parlamentària, senyora Sales, hem parlat hem repassat de la situació dels pressupostos. Espera almenys al final acabar aprovant els pressupostos? Creu que serà una legislatura llarga o potser la situació política també condicionada potser per com el que està passant a Madrid s'embarra una mica? Jo crec que faran tot el possible perquè siga una legislatura llarga, però no hem d'oblidar que el govern és dèbil. Se sustenta només amb 42 diputats, que són el nombre de diputats que té el PSC, i fa aquests acords de manera bastant freqüent amb Esquerra i amb els comuns. Veurem com tira endavant els pressupostos i si al final, quan es tanque tot aquest procediment que està duent de manera interna Esquerra, o potser no tan interna, perquè cada dia veiem com es va tossant els mitjans de comunicació, quan acabi aquest procés, ells hauran de prendre una decisió sobre el posicionament de vot als pressupostos que ha preparat els socialistes i que suposem que deuen tenir més informació que Junts per Catalunya, que com li deia abans ens van donar dos papers i poca cosa més. En tot cas, Junts per Catalunya treballarà com ha fet sempre en el tràmit que hi ha al Parlament de Catalunya. En el moment en què registren els pressupostos comença un tràmit parlamentari amb les diferents compareixences per secció pressupostària amb els diferents consellers i, òbviament, treballarem per totes aquelles esmenes que convindrem com a formació política i com a grup parlamentari treballant àmpliament amb tota la gent de Junts per Catalunya que tenim repartida arreu del país. Això vol dir que tornarem a posar en funcionament a tots els nostres caps de llista, regidors, alcaldes, les persones que tenen càrrecs orgànics per poder fer una entrada d'esmenes contundent, com portem fent els darrers anys, per fer front a aquests pressupostos que, a parer nostre, no resoldran les principals inquietuds i necessitats dels catalans. Per què? Perquè potser se podria pensar que en un govern de majoria dèbil poden proposar més coses i tindre més força per proposar coses que siguin, en definitiva, bones per al conjunt del país. Sí, però els pressupostos, més enllà d'unes particularitats relacionades amb aquesta partida o amb una altra, estan relacionades amb un model de país. I és evident que el model de país del PSC no té res a veure amb el model de país de Junts per Catalunya, començant per qüestions nacionals i acabant per qüestions sectorials. Ells, que tenen un govern en minoria, són qui han de teixir aquestes complicitats. Ja veníem d'un govern encara amb més minoria la legislatura passada, que se sustentava els dos darrers anys només amb 33 diputats, i vam veure com al final va acabar descarrilant aquell govern perquè no hi havia possibilitat de fer pressupostos. Ara, al desembre, s'haurà de portar la pròrroga pressupostària al Parlament de Catalunya, per tant, al gener ja tindrem aquesta pròrroga pressupostària i veurem si són capaços de generar les complicitats necessàries perquè s'aproven els comptes. Però jo crec que cal que diguem que un dels primers compromisos que va adquirir el president Salvador Illa quan va ser investit el 8 d'agost va ser que el dia 1 de gener hi hauria pressupostos al país vigents i veiem que això és impossible. Per tant, un dels primers compromisos que va adquirir el president Illa ja no li dona compliment. Hi ha falta a la seva paraula. Van renunciar els del 2024 perquè van dir que clarament el 2025, l'1 de gener, tindrien pressupostos. Avui som no sé quin dia de novembre. 22 de novembre. És impossible que hi hagi pressupostos perquè els terminis parlamentaris són els que són i, per tant, no comencen a comptar els terminis parlamentaris fins que el pressupost entra al Parlament. Que això també
És necessari de vegades poder fer aquest debat viu al Parlament de Catalunya. Ells el que volen és tenir els suports i una vegada tenen els vots assegurar-se de portar-ho al Parlament de Catalunya i que no descarrili el procediment. Per què no fem servir l'eina parlamentària de tràmit parlamentari per poder parlar dels pressupostos en seu parlamentària? Per què ens hem d'esperar a tenir-ho tot lligat per venir aquí? Els darrers pressupostos del conseller Giró, per exemple, van arribar al Parlament i es van continuar fent després les negociacions i l'1 de gener estaven en vigor, no? I ara enguany això serà impossible. Quan el president s'havia compromès a tenir-los l'1 de gener a punt? Bé, pel que sembla, l'activitat parlamentària estarà entretinguda durant aquests pròxims almenys setmanes. Sí, i nosaltres l'encarem amb tota la responsabilitat i amb totes les ganes de ser generadors de molta iniciativa parlamentària, perquè Junts per Catalunya, com a principal grup parlamentari a l'oposició, vol liderar aquesta agenda parlamentària amb aquelles iniciatives que creguem convenients. Ara, per exemple, fruit de les pluges que va generar la Dana i que malauradament hem vist com ha afectat al País Valencià i també a les Terres de l'Ebre, nosaltres hem demanat un monogràfic al Parlament de Catalunya per poder parlar dels mecanismes d'emergència i per poder també actualitzar-los ara en ple segle XXI i en un context de canvi climàtic. És una proposta que vam iniciar sols, amb la signatura de 27 diputats, com preveu el reglament del Parlament, i que en Junta de Portaveus va tenir una majoria sòlida que li va donar suport per poder dur a terme aquest monogràfic. Això és liderar. Hi ha un problema i busques com, a través d'un debat que volem serè, que volem positiu, no volem entrar en confrontació amb els altres grups, volem que siga una eina i un mecanisme perquè puguem actualitzar al segle XXI unes eines d'estat que ens han permès fer front a situacions de canvi climàtic i de grans temporals. Això és el que vol Junts per Catalunya, tenir la iniciativa parlamentària per poder arrossegar els altres grups a poder donar suport a allò que defensa el grup parlamentari de Junts. Mònica Sales, vicepresidenta de Junts i portaveu del partit al Parlament de Catalunya. Moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I bé, nosaltres ara fem una pausa per a la publicitat i en tornar continuem amb més temes aquí a Primera Columna. Fins ara.